Tu saps què és el que em mola més a mi? Què? Que hi hagi gent mirant. No! En sèrio? Em mola que em mirin, tio, com ho faig allà al mig. No, tio, jo sé que n'és del rotllo intimitat, saps? Això de tancar les cortinetes i, no sé, tio, fer-ho meu, saps? Que no... Joder, estàs segur de que no la cagaré? Saps què vull dir? Sí, el rotllo aquest tranquil·let que portes tu, que està bé, però que bueno. Bueno, joder, és que és important, saps? Mola gaudir-ho, tio, mola que... Jo què sé, tio, que duri, no? És que si no és arribar, tio, veure el forat, la fiques i ja està. Fora. Bueno, també tens raó, tampoc no hi ha tantes oportunitats. Per això dic que ara que toca Festival de l'Humor. Festival! Jo sí que tinc ganes de ficar-la. I veig el moment. Home, doncs ja queda poquet, no? Sí, molt poquet. Home, sí, està allà.